El president del PP, juntament amb els líders de tots els partits polítics, s'han reunit amb el govern per consensuar decisions sobre la reforma de la platja de Palma. Acorden que l'aprovació inicial serà després de les eleccions. S'anuncia, a més, un segon període d'al·legacions. El projecte de reforma de la platja de Palma va pel llarg. De fet, el govern opina que és gairebé impossible que la seva aprovació es faci abans del maig, quan estan previstes les eleccions. El president Francesc Antic ha explicat als partits polítics que el termini de presentació d'al·legacions dels veïnats i els hotelers de la platja s'acabarà el 6 d'octubre, tal com està previst. Ara bé, els consistoris de Palma i Llucmajor tindran temps fins al 9 de desembre per emetre l'informe vinculant, tal com els ha demanat Cort. El text quedarà redefinit i s'obrirà un segon període d'al·legacions. Antic opina que la reforma no serà una arma electoral i qualifica de normal les trobades dels partits amb els afectats. La possibilitat de que hi hagi reunió de les distintes forces polítiques en un moment donat en determinats col·lectius i tal, jo crec que això no fa enfadar a ningú. Això és una forma de participar i és una forma que totes les forces polítiques tenen la possibilitat de poder xerrar. Després de l'encontre, el president Francesc Antic i els representants del Partit Popular han mantingut una reunió privada.